Aquest bloc consistirà en fer un reforç muscular, ¿vale? Es un treball d'activitat que serà molt curt, no passarà de la mitja horeta, ¿vale? I aquesta primera setmana ens centrarem en un treball de core, d'abdominals i de glúteos. Molt bé, per començar a fer els exercicis, l'únic que necessitem serà o una catifa o una colchoneta que tindrem a casa o inclús podem posar unes tovalloles doblegades o unes mantes, el que vosaltres vulgueu. L'únic que hem de posar algo, perquè si no, si ens posem directament a la terra, potser ens fem mal genolls o l'esquena. Perfecte, llavors, per començar farem planxes frontals i farem tres tipus de variants, ¿vale? Anirem del més senzill a una miqueta més complicada. El més important a l'hora de fer les planxes és que hem d'intentar mantenir la panxa cap a dins, com si volguéssim que el nostre melic toqui la nostra columna. Sí? Sempre, en totes les posicions que treballarem, intentarem ficar la panxa cap a dins. Sí? L'esquena hem d'intentar que es mantingui recta, ¿vale? Com si tinguéssim una línia que va del cap fins al coll. Llavors, la primera variant de planxa frontal, ens col·locarem de genolls, anirem cap endavant, i un cop estem aquí, aixequem els peus. Llavors, ens mantenim fent rectes, fiquem la panxa cap a dins i mantenim aquesta posició. Per la segona variant, començarem amb la mateixa posició, l'únic que aquesta vegada aixecarem els genolls del peu. I per treballar la tercera variant, una miqueta més difícil, podem fer dues coses. O movem els braços o movem les cames. Sí? L'únic que estem fent és treure una miqueta d'estabilitat a aquesta posició. Sí? Recordeu, sempre la panxa cap a dins. Podem fer aixecant el braç o podem aixecar les cames. A continuació passarem a treballar les planxes laterals i tindrem les mateixes consideracions que abans. Sí? Panxa cap a dins i intento mantenir el cos ben recte. El cul aquí hem d'evitar que caigui. ¿Vale? Primera variant que treballarem. Ens col·locarem de costat. Molt important que els colzes estiguin sota les espatlles. Eh? Sí? Que no estiguin ni molt endavant ni molt cap enrere. Sí? Intentem que es mantingui aquí. Mantenim doblegat els genolls i el que fem és aixecar el culet i anem endavant. I ens mantenim en aquesta posició, ficant la panxa cap a dins. La segona variant de la planxa lateral consistirà en una altra posició, però aquesta vegada estirarem completament les cames i aixequem tant el culet com els genolls. El tenim aquí, la mà pot estar aquí, com vosaltres vulgueu. Molt bé, i la tercera variant serà fent moviment. Impliquem un moviment dins d'aquesta posició. Sí? Igual que la segona variant, però aquesta vegada obro, ho fico cap a dins i fico aquest moviment. Sempre recordeu la panxa cap a dins. Perfecte, llavors ara, per continuar amb la part central, començarem a fer treball abdominal, sí? Seran unes abdominals que seran molt curtes, no cal aixecar mà, sí? Llavors farem treball abdominals per treballar tot el recte anterior, els dos oblics a la vegada, sí? I el transvers, i després farem treball lateral per treballar exclusivament els oblics, sí? Encara que cal recordar que sempre s'està activant tota la musculatura. Per fer el primer exercici, col·locarem les mans al costat de les cames, ficarem la panxa amunt i anirem pujant i baixant. Per la respiració el que farem serà, quan pugem deixarem l'aire i quan baixem agafarem l'aire, però sempre tindrem el melic cap a dins. Llavors, passarem a treballar la part obliqua. Aquest braç el continuarem amb el mateix costat i aquest anirà a buscar aquesta mà. Per
farem a un costat. I després passarem a l'altre costat. Va, llavors, a nivell de variabilitat d'aquest exercici de dominants i d'oblics, més repeticions, o puc agafar un pes, per exemple, per treballar l'abdomen, agafo una ampolla d'aigua o un tetrabric, llavors, a mesura que posem més pes, més dificultat tindrà. Va, a continuació, passarem a treballar els glutis, sí? Llavors farem un exercici que és molt conegut, que és el pont, el durix, llavors farem amb tres variants diferents, sí? Amb els genolls més o menys a 90 graus i la planta dels peus que es recolzin completament al terra, sí? Les mans poden estar al costat o a la panxa. El més important, sempre manit cap a dins, encara que estem treballant el glúti, panxa cap a dins, sí? Llavors el que farem serà pujarem i baixarem, farem un pont i baixarem, sí? Quan sabrem que hem de parar? Quan he de pujar? Quan vosaltres mateixos veieu que el vostre cos i les vostres cames formen una línia, sí? Pujarem i baixarem. La segona variant que farem serà el mateix, l'únic que farem és que a l'hora de baixar no tocarem amb el cul al terra, sempre es mantindrem una miqueta per sobre. D'aquesta manera els glutis sempre estan activats. Tercera variant que farem serà el mateix, però amb una cama, sí? La cama que no treballa es mantindrà estirada, sí? I treballarem amb l'altra,